El número total de fallecidos hoy es de 14.555 personas y los fallecidos registrados en el día de ayer fueron 757. Nosaltres hem anat canviant l'hospital fins al que es coneix avui, que jo crec que al voltant del 90% de tots els seus recursos a dia d'avui estan dedicats a pacients Covid positius, no? A pacients amb pneumònia per Covid.